El 25 de desembre de 1933, el president Macià mor de forma més o menys sobtada després d'una breu malaltia, i en morir ell es converteix en un nou mite, es converteix en el lluitador que aconsegueix, després de tota una vida, el seu somni, que és més o menys la llibertat de Catalunya. El president Macià es convertirà aleshores en aquella persona estimada en vida i ara també en mort, i en el seu comiat persones de tot el país, ciutadans de tota Catalunya, es desplaçaran fins a Barcelona. De fet, el New York Times parla de gent de tot Catalunya que es desplaça a Barcelona des de tots els pobles per acomiadar-se del fèretre del president Macià, i aquell mateix dia, mentre aquest milió de persones estan a Barcelona acomiadant-se del president, es posa a nevar a Barcelona i es converteix, per tant, en una jornada absolutament màgica que contribueix a mitificar encara més el personatge. Si voleu conèixer millor aquesta història i el llegat i la memòria del president Macià, heu de vindre a l'Espai Macià.